tensions en l'autopista i fas una cara tan trista que la gent no para de mirar. I dona és les circumstàncies, ja no saps ni com aguantes, ho enviaries tot a fer la mà. Mentrestant, tot seguís tan normal i creus que és massa tard a començar a tremolar, a tremolar. Ja no saps lo que t'estimes, penses a soles mentre dines en el teu lloc de treball. I cada vespre que passes, pensant en aquell dissabte, catxes un poc més el cap. I totalment en silenci fa normal, constantment fa matar. A fora, deixa ja aquest rotllo autista, és que no veus que t'estem esperant. Gràcies, Roni. Moltes gràcies.